Acompanyem-me un dia espectacular en Barcelona presentant els Premis Amic Directes. Esto soc jo de bon dematí i xin de venir Marclet mentre feia una rasca de por, així passant per un estadi pràcticament de segona, en una estació que li han fet un pintor, un tal Joaquín Sorolla, no? I no res, ja me'n vaig en el tren, direcció a Barcelona, mentre estudiava el guió i em posaven típica pel·lícula de Santiago Segura de fons, però bueno, me la va pelar un poquet, me vaig anar jo estudiant tot el que em tenia que fer i en un 3 i no res estàvem ja en Barcelona, concretament a la plaça dels Països Catalans, clar que sí, per què no? Terres catalanes ja xafades i anava a direcció a dinar concretament amb la millor streamer del País Valencià, la Cimer Valenciana. Mireu quin arròs, que bona pinta em van traure i en un 3 i no res de nou en els premis en el CaixaForum. Mireu quin camerí me van donar per a mi, però bueno, però quin piquetón em vaig posar per a presentar. Ja vaig a assajar i a mirar este tremendo CaixaForum, on van ser els Premis Amic 310 també, entrevistes a la Cimer mentre entren els alumnes, i comença ja amb el Parlament de les Autoritats esta gala on hi havia molts finalistes del País Valencià, de Catalunya i de Balears. M'ho vaig gaudir moltíssim, va ser increïble, estava zero nerviós i va ser pues, fantàstic i meravellós presentar amb la Mariona, i després d'un networking de birretes me'n vaig ja de nou a València en el tren, però bueno, que m'obrin la porta del bany i ja en casa sopar tortilleta i me'n vaig a dormir, que ja és prou. Gràcies per acompanyar-me.